cooperativa i som empresa d'inserció. Som cooperativa és la forma jurídica que hem optat, que al darrere hi ha una manera d'organitzar-nos de mode empresarial, però també d'entendre l'economia, d'entendre la relació entre les persones i d'entendre la relació de les persones amb l'entorn. I és la forma jurídica per la que hem optat i ara, si cas, us ho explico. I per altra banda, som empresa d'inserció. I empresa d'inserció és una mica la finalitat per la que muntem l'empresa. Empresa d'inserció vol dir que la nostra finalitat, és a dir, el que ens dediquem, el motiu pel qual cada dia ens posem a treballar, com si diguéssim, és per oferir oportunitats laborals a persones que estan en situacions de vulnerabilitat, és a dir, que ho tenen una mica més complicat que la resta. Ens obliga, perquè nosaltres volem, a fer un treball molt més intens de cap on volem anar, com ho fem, perquè ningú pot dir, perquè ho dic jo i punt, perquè jo tinc el poder. A l'hora de repartir-nos els beneficis, no tenim en compte quants diners, quant capital tu tens invertit a l'empresa, no quantes accions tens, el criteri no és aquest, sinó és què és el que tu aportes a l'empresa. Però és un instrument. És un instrument que ens permet desenvolupar una activitat, però no és l'objectiu. Home, han après, jo sobretot penso que han après doncs, que estem parlant de negoci i que en el negoci penso que ara hem pogut veure de que, no, que hi ha valors, que hi ha valors i que no fer les coses de qualsevol manera i de forma d'explotar tot el que l'envolta, doncs, no, bueno, existeix, però no és l'única forma, hi ha altres maneres de fer les coses, no? I amb valors, i amb sentit comú, i amb solidaritat, doncs també es poden fer coses i dur a terme negocis. La resiliència és la capacitat de moure't i adaptar-te en funció de les circumstàncies, i per tant és més difícil tombar-te, sinó que el que fas és adaptat. És a dir, seria la diferència entre un jonc i un pi. No? Quan fa molt vent, els pins què fan? Cauen. No? I els joncs què fan? S'adapten. Sí? Es mouen, són flexibles. Llavors, sí que es diu que les cooperatives són resilients perquè tenen aquesta capacitat d'adaptar-se. Perquè al final, com que el que tu estàs destinant al projecte és la teva feina, el que modules en moments de dificultat és les hores que dediques i el preu que tornes, perquè no busco només el lucre del capital que he invertit. Primerament, m'hauria de pensar el model d'empresa que jo vull, diguem-ne, analitzar el sector i la competència que tinc enfront davant de és més analitzar el mercat i dintre d'analitzar el mercat d'aquell producte, aquella empresa que jo obtenia a fer, doncs llavors decidir si cooperativa o SOSL. Però ara amb aquesta xerrada és com ja tinc com una idea més al cap de que també puc fer una cooperativa i no només una SA o una SL. Sí que el nostre àmbit d'actuació directa d'impacte és el municipal, perquè la gent amb la que treballem en procés d'inserció són gent de Manlleu o dels pobles del voltant, però el nostre espai d'anar a fer feina és arreu.